Així es dona la benvinguda als assistents al Fem Festa Fem Paral·lel, una jornada festiva plena d'activitats culturals i cíviques que volen donar a conèixer tot el teixit associatiu de la zona. I una de les parts més importants és la mostra d'entitats del Poble Sec, on participen més de 60 associacions i institucions del barri. L'objectiu és fer un aparador perquè la gent conegui què és el que fan totes les entitats d'aquest barri. Heu de saber que només la nostra federació en tenim 106, de tota mena, socials, artístiques, esportives, etc. Hi participen entitats com la Fundació Atlètic Poble Sec, que fomenta l'esport de base i la implicació al barri. És una associació sense ànim de lucre que el que pretén és portar l'esport, una miqueta d'educació, col·laborar amb els nanos del barri i no del barri, perquè venen molts del Raval també. O el grup Mont-Raval, una coral de dones on l'objectiu, més que cantar, és promoure un envelliment actiu. A veure, és una manera que tenim de vindre a ensejar dos cops a la setmana, de reunir-nos, explicar-nos les alegries i les penes, i llavors és passar un bon rato. I llavors doncs, també organitzem festes, en fi, tenim bastanta activitat. O sigui, no donem temps a que quedin a casa pensant, que és el que interessa més aviat a aquest projecte. Veniu al Paral·lel! Veniu al Paral·lel amb el nostre teatre! Veneu els moments més. La relació d'aquesta vinguda amb el món de l'escena també té protagonisme al Fem Festa Fem Paral·lel. Durant tot el matí, el Molino obre les portes al públic i tots els teatres del Paral·lel ofereixen entrades al 50%.